Frontal és la nova proposta pictòrica de Jesús Ramos, un artista que exposarà fins al 27 d'agost les seves obres a l'espai Ara 60 de Sant Joan. Les parets de la galeria han quedat plenes de quadres del pintor, una mostra que convida a la reflexió sobre el paper dels humans i també de la natura. L'Espai Art 60 de Sant Joan de les Abadeses ha inaugurat una nova exposició. És de l'artista Jesús Ramos, que ofereix unes pintures fetes amb textures i colors que tenen a veure amb el paisatge, sobretot els marrons i blaus. Els quadres fets sobre fusta i amb pintura i vernissos acrílics pretenen reflexionar sobre la petjada de l'espècie humana sobre el planeta. Vaig tenir l'oportunitat de conèixer en Jesús a Taradell, al seu taller, i em va fascinar aquest joc de colors que ell utilitza i aquesta manera tan especial de traslladar una realitat, que és la que Mirada Frontal ens aporta, que és la situació actual del gènere humà i el poc respecte que tenim per la terra i per tot l'ordre natural de les coses. Mirada Frontal és una sèrie de pintures que formen una quadrícula i que conviden el públic a rumiar sobre el mal que està rebent la terra per culpa dels humans. La quadrícula té dues funcions. Per una és recordar que estem davant d'una obra que algú ha fet plana sobre una superfície, que no estic intentant representar o imitar la realitat, sinó que jo m'estic inventant una realitat. I per aquesta realitat que m'invento deixo aquesta quadrícula que faig a posteriori, però perquè es vegi que això és una superfície que no és el paisatge, sinó que és una superfície pictòrica on jo intento que la gent entri. Fins al 27 d'agost els quadres romandran exposats a l'Espai Art 60 de Sant Joan perquè tothom en pugui gaudir.